i reconegut amb diversos premis i medalles. Sí, doncs la convidada que es va fer que pogués participar en aquesta festa construint una mica la música del Ball del Lleó de Lleida. Diguéssim, he fet bonament el que he pogut. M'agrada poder-hi participar i poder-hi incidir en noves festes, però sobretot també que es puguin tocar, això ho diran els companys músics. Que també tenia una part important en la renovació de la corona. En aquests moments, acompanyants i portadors faran el canvi de la corona vella en aquesta corona nova del Lleó. Un fort aplaudiment per el Lleó de Lleida d'una nova corona per dignificar la seva personalitat, el seu conjunt, el seu vestuari, el seu ball i la seva música. Ara sentirem la nova peça i veurem el nou ball. Han estat setmanes d'assaig i esforç per part dels portadors i pels músics de Torrall, que conjuntament amb Jordi Fàbregas han preparat el que ara veuran. Endavant amb el nou ball i música del Lleó de Lleida. portarà uns detalls per al senyor Jordi Fàbregas i per a les persones que han confeccionat el vestuari
a Montserrat Gallardo de l'Aventura Flotals que han fet els vestuaris. S'incorporaran també els gegants de la nostra ciutat, on els podrem veure encapçalant aquest seguici i fent els seus balls aquí al mig de la plaça de la Paeria. Per tant, els convidem a participar i estar en aquest seguici d'aquesta tarda, en aquesta diada de Corpus. Ara sí, Arnau i Elisenda endavant per fer el vostre ball. L'entidad.
Amen.